T'has preguntat mai què ens ha portat a explorar l'espai? Estic convençuda que ens podríem passar hores reflexionant sobre el tema i segurament no arribaríem a una resposta correcta ni concreta. Motius n'hi ha molts i amb el pas del temps evolucionen i n'apareixen de nous. Així que avui vull que m'acompanyis a reflexionar sobre el tema una mica i ens puguem situar pels pròxims vídeos. Estàs a punt de descobrir l'altra cara de l'espai. Si parem a pensar què ens ha portat a explorar l'espai, com a humanitat, els primers conceptes que ens vindran al cap estaran lligats a un vessant més emocional. Per exemple, la fascinació per l'entorn, i concretament la fascinació que ens ha generat l'espai a totes les civilitzacions humanes. En certa manera podem dir que l'espai té un atractiu poderós que ens fa voler saber-ne més i més. També podem parlar de l'ambició i la prudència, i alhora en el fet de somiar que ens impulsa a moure'ns. Són conceptes que van portar el nomadisme dels nostres avantpassats, però que ens impulsen avui dia en la nostra vida quotidiana. Evidentment, no podem deixar de banda la curiositat, perquè és una característica bàsica per la recerca del coneixement i justament la que ens empeny a seguir indagant i investigant. I per últim, podríem continuar parlant de supervivència, del fet de voler evadir-nos de la realitat que ens envolta, que és força necessari avui dia i més quan estem en constant moviment i un llarg etc. Així mateix, podem dir que hem volgut explorar l'espai per la infinitat de preguntes que ens hem plantejat i per la cerca de respostes. Per desenvolupar aquesta premissa podríem recórrer a diverses disciplines filosòfiques i apel·lar a un vessant més racional. No obstant, avui encara no ho farem. Si et sembla, posarem una mica d'ordre a tot això i farem un breu recorregut històric per entendre com hem arribat fins aquí i quins reptes futurs tenim al davant com a societat. Per fer-ho, et proposo que ens remuntem a l'antiga Grècia, més o menys al 340 a.C. Quan retrocedim als inicis de l'estudi de l'univers, ens venen al cap filòsofs com poden ser Aristòtil, Hipàtia, Ptolemeu o Tales. Però encara podem tirar una mica més enrere perquè l'astronomia grega va rebre importants influències d'altres civilitzacions antigues com l'Índia o la babilònica. I no només això, sinó que encara ens podem remuntar més enrere perquè hi ha evidències que durant la prehistòria ja estarien coneixement avançat del cel. Amb tot això, et proposo fer un salt en la línia del temps i avançar fins l'octubre de 1957. Justament llavors es llançava el primer satèl·lit artificial, l'Sputnik 1, i 2 anys més tard, el Luna 2 es convertia en el primer objecte terrestre en impactar la Lluna. Fins llavors, durant els anys 50, anàvem enviant gent a l'espai, però vam haver d'esperar fins l'abril de 1961 per enviar-hi el primer home, Yuri Gagarin, i el juny de 1963 per enviar-hi la primera dona, Valentina Tereshkova. A tot això hi van precedir una gran quantitat d'esdeveniments espacials, la primera caminada espacial, el primer vol d'humans al voltant de la Lluna, l'arribada dels primers homes a la Lluna, perquè a dia d'avui cap dona ha trepitjat la superfície lunar i és important remarcar-ho, i també la vivència d'alguns desastres i morts. Ens trobàvem en un context de cursa espacial en la que es van assumir molts riscos. Hi va haver un desenvolupament continu en els àmbits de l'enginyeria i la tecnologia i sobretot les dues grans potències volien ser les primeres en tot. Amb la fi de la cursa espacial al juliol de 1975 per l'acoplament de les naus Apollo i Soyuz, l'exploració espacial no va parar. I és que uns anys després vam poder veure com la sonda Viking tocava la superfície de Mart, com es llançava la sonda espacial Voyager 2, el primer viatge de la nau espacial Columbia, la posada en òrbita de l'estació espacial Mir, el llançament del telescopi Hubble i el llançament de l'Estació Espacial Internacional. El que està clar és que la cursa espacial ens va deixar episodis inspiradors i espectaculars, però també ens va deixar episodis colpidors i força aprenentatges. I crec que és justament aquesta barreja de desenvolupament, reflexions i emocions la que ens ha de continuar movent com ho ha fet fins ara. Però què seria de nosaltres, els humans, sense una mica d'emoció i reptes? Si ho pensem fredament, el que ens mou també és aquesta incertesa, començar nous projectes, emprendre reptes i també els aprenentatges i l'emoció que deriven de tot això. Personalment, considero que és justament la barreja de totes aquestes emocions i la curiositat la que ens ha impulsat a voler explorar l'espai i la que, en certa manera, també ho continua fent ara. Més enllà, de tots els reptes tècnics, científics, econòmics i polítics que envolten la temàtica. Soc conscient que tinc una visió molt romàntica de l'espai i que no tots són flors i violes, però en el món hi ha d'haver opinions de tot. Ara bé, a tot això li hem d'afegir el nou escenari espacial. Nous agents han entrat al panorama espacial i, per tant, les regles del joc han canviat. Primerament, l'arribada del New Space ha impulsat una nova economia de l'espai i, per tant, una democratització d'aquest. Ara ja no només les grans agències espacials poden enviar gent a l'espai. En segon lloc, hem de tenir ben present les escombraries espacials i l'explotació de recursos que es vol fer dels asteroides, Mart o la Lluna, cosa que ens porta a replantejar-nos si hi haurà canvis en les lleis internacionals. Perquè te'n facis una idea, el Tractat de l'Espai Exterior, que és la llei de referència internacional per regular l'espai, es va redactar el 1967, abans que els primers homes arribessin a la Lluna. Per tant, caldrà veure si aquests canvis en l'àmbit espacial aniran acompanyats de noves lleis espacials, encara que segur que no ho faran amb la mateixa celeritat. I finalment, també hem de tenir en compte l'aparició del terme geopolítica.
Les aliances polítiques i els interessos econòmics i militars també tindran i tenen especial rellevància. Llavors, ara que ja hem posat totes les cartes sobre la taula, et plantejo una segona pregunta. Quins reptes tenim al davant com a societat? Jo els he agrupat en 4 àmbits. Centrant-nos en un vessant més tècnic, en l'àmbit científic i tecnològic, podem parlar de la necessitat de millorar les naus reutilitzables, de trobar un millor sistema de blindatge de la radiació solar i còsmica, de desenvolupar una tecnologia de propulsió més adequada i de millorar els sistemes de retorn a l'atmosfera, entre d'altres. També hem de tenir ben present que l'espai és un entorn extrem i perillós, però els interessos i els conflictes polítics també juguen un paper cabdal en les decisions que es prenen. Llavors, un dels reptes polítics de la nostra època també és escollir si optem per la rivalitat o la cooperació internacional, però veurem si aprenem dels errors passats o no. Amb el canvi de paradigma en la indústria espacial han aparegut nous models de negoci i processos que estan alterant els mercats existents en productes i serveis innovadors, àgils i econòmics. A mode de resum, aquesta nova economia de l'espai opta per un model low cost. Es centra en l'aplicació i no tant en la tecnologia, opta per l'estandardització que permet agilitzar processos, assumeix riscos tecnològics i de negoci i és d'una naturalesa emprenedora, per tant, de finançament privat. I per últim, no volia acabar sense anomenar alguns dels reptes ètics, socials i sostenibles que tenim al davant. Podem parlar de reduir escombraries espacials i de trobar noves maneres de fer per no generar-ne. De continuar estudiant els riscos per la integritat física i mental dels astronautes en els viatges espacials. De tenir una responsabilitat ètica i moral quan continuem investigant l'espai. I, per exemple, que evitem parlar de colonització per passar a parlar d'exploració i recerca de coneixement. Aquest últim repte dona peu a moltíssimes reflexions, com per exemple com hem de continuar fent que l'espai sigui un sector més inclusiu i pròxim a la societat. Amb tot això, t'animo a rumiar sobre tot plegat i a deixar-me als comentaris totes les teves reflexions. Ens veiem al pròxim vídeo, però abans no oblidis activar les notificacions i seguir-me per no perdre cap vídeo.